Saps quin va ser el canal de YouTube més visitat al setembre del 2016? Va ser el d'un nen, en Ryan, de 4 anys, nord-americà, que en un sol mes va aconseguir la xifra de 585 milions de visites. Què feia en Ryan? Us preguntareu. Doncs obrir caixes de jocs i joguines. Avui, 2 anys després, en Ryan continua obrint caixes de jocs i joguines i continua la seva història d'èxit. A mi m'agrada molt veure com els nens i nenes obren les caixes de la seva casa d'il·lusió, de sorpresa. Jo avui és un dia especial també perquè avui obrim una caixa, la caixa del nou canal de YouTube del Kids Cluster. Hola, soc Imma Marín i soc la presidenta del Kids Cluster. Amb el Kids Cluster el que volem és impulsar serveis i productes que permetin el desenvolupament integral dels infants i les seves famílies. El que volem fer és crear les condicions perquè les empreses del mercat del nostre país, del mercat infantil, tinguin les més i les millors oportunitats de negoci. Com ho feu? Us preguntareu. Doncs ho fem organitzant tota mena d'activitats. Ho fem promovent projectes entre empreses. Ho fem oferint formacions especialitzades. Ho fem analitzant tendències, ho fem ajudant a accedir a nous mercats, ho fem també promovent el networking i l'intercanvi de coneixement. Però sobretot, el que fem és cooperar per poder competir millor. El nostre canal de YouTube segurament no tindrà tantes visites com el del Ryan, o potser sí, però segur que pot ser i volem que sigui una bona eina perquè coneguis el que fem al Kids Cluster. Si puges al nostre web, kidscluster.com, allà veuràs que per nosaltres sumar multiplica. I si continues remenant, a més podràs conèixer la història del Ryan tal i com ha estat.